Hola, veus, l'alcalde de Lleida, Miquel Pueyo, ha demanat que aquest dimarts el Consell de Ministres acordi suspendre temporalment, mentre duri l'estat d'alarma, el pagament de lloguers d'habitatges, oficines i locals comercials a qui ha vist reduït els seus ingressos arran de la crisi del Covid-19, especialment a les persones més vulnerables, i establir compensacions per als petits tenidors. Segons la Paeria, aquesta mesura s'hauria d'haver pres la setmana passada davant l'arribada del final de mes i del pagament dels lloguers. A més, ha de permetre donar aire a les famílies, empreses, autònoms i comerços que han vist com els seus ingressos i facturació s'han vist reduïts dràsticament d'un dia per l'altre. L'alcalde proposa que propietaris i llogaters es posin d'acord a nivell particular per posposar el pagament dels lloguers mentrestant es mantingui l'estat d'alarma i renegociar-los en funció dels ingressos familiars i facturació que tindran les famílies, comerços, autònoms i empreses els propers mesos. D'altra banda, la crisi del coronavirus ha portat a l'Hospital Arnau de Vilanova una situació límit. Segons ha explicat el seu gerent, Ramon Sentís, a Catalunya Informació, tot i haver duplicat els llits d'UCI, estan tots pràcticament ocupats. A més, el centre hospitalari està a l'espera de rebre més respiradors per poder triplicar aquestes places.